Hola, benvinguts i benvingudes a l'Escola El Roure de Santa Eulàlia de Riuprimer. Aquesta és l'entrada i endavant, entreu a visitar la nostra escola. A l'escola aquest any hi ha 95 nens i nenes de P3 fins a 6è de primària. Nosaltres aquí a l'escola el que intentem és que els nens estiguin agrupats d'una forma natural. Ens organitzem en cicles, tenim educació infantil de P3 fins a P5, llavors tenim primària, cicle inicial, cicle mitjà i cicle superior. Molt bé, Gerard. Però els nens a l'hora de treballar treballen per interessos i els nens es barregen. Bé, doncs ells estan jugant amb la caixa de la llum, són diferents propostes, totes relacionades amb aquest tema, llavors nosaltres tampoc els hi donem moltes explicacions, sinó que són ells els que van descobrint, a veure cada cosa, a veure què pot fer i quines possibilitats té. Llavors al final ja recollirem les impressions que tinguin. Ja les tenim. A P5. Però aquí hi ha nens de P3, P4 i P5 precisament. Aquest és el tercer curs que implantem al nostre centre el projecte d'innovació Conèixer i Descobrir junts a través de la ciència. És un projecte aprovat pel departament i treballem totes les àrees del currículum a partir de la ciència i de les matemàtiques. La idea d'aquest projecte no pot sortir de cop i volta a aflorar amb uns nens, ja sabem doncs observar, ja sabem descobrir, ja sabem aprendre pel nostre compte sols, sinó que necessita tot un procés. Què són això que estem fent? Són cràters. Començaríem el procés d'observació, d'aprendre a observar, d'aprendre a reflexionar després de l'observació, que l'observació no sigui un simple joc, l'observació ha de ser d'entrada una il·lusió, després un emparo i reflexiono, discuteixo i al final, com en tots els cicles, això s'ha de concretar amb unes conclusions. No es mouen gaire. Quina és la que es mou més? Aquesta i aquesta. Quines són aquestes? La del principi i la del final. La del principi i del final, les del mig, quina funció hi fan, doncs? Bueno, només fan que passar com un tipus de força. Ah, passa una força. Sí. Fan passar la força, molt bé. Sí, aquesta no ens servien els llibres de text que unifiquen el treball dels nens, volen que tot el facin el mateix en un mateix moment i d'una mateixa manera, poder ser. Això no ens servia i vam començar a pensar altres maneres de poder treballar amb aquesta línia. Vam pensar en un tipus de caixes on nosaltres introduïm un dossier amb propostes de treball, amb orientacions, amb tot el material o bastant del material que els nens necessiten per portar a terme la investigació. En aquesta caixa concretament és una caixa sobre metalls, perquè vam estar veient que els nens no sabien bé, no coneixien bé els metalls, coneixien el ferro, l'alumini i prou, el que més era metall. Vam posar dins de la caixa tota una colla de metalls diferents, propers a el que ells veuen a casa seva o que veuen en el carrer, i amb aquests metalls han fet tota una descoberta. D'entrada han buscat de tots ells la densitat. Què estàs fent ara? Estic fent un motor simple. I han pogut fer un treball més a fons de quins eren conductors, quins es podien ratllar. Cada activitat que fan té tots els passos. O sigui, el primer pas seria el pas d'observar, de veure, a mi em sembla que passarà això, hi hauria després la investigació, veure què és el que està passant i al final es trauria la conclusió. El paper del mestre és molt important. Els mestres som un tutor, un guia, un orientador que ajudem els nens, intervenim i vetllem perquè els nens vagin treballant i vagin portant a terme tot el treball d'investigació ells sols. Mai nosaltres donem els coneixements als nens i els hi diem el que han de fer. Què ha passat, Xavier? Que l'espelma ha xuclat l'oxigen que hi havia al got, primer tot el que hi havia al got, i com que l'ha acabat,
després he volgut agafar l'oxigen que hi havia fora. O sigui, ha quedat espai buit perquè l'havia cremat i ara agafa el... Ha agafat el de fora i s'ha ampliat l'aigua que hi havia al plat. Aquest any a l'escola hi ha 11 mestres i portem uns quants anys que cada any canviem el 50% del professorat. Amb aquest projecte d'innovació que portem a terme és un problema, és un inconvenient gros i el que fem cada setembre és una formació interna per formar tots els mestres nous que venen a l'escola perquè coneguin i sàpiguen molt bé els objectius d'aquest projecte i sobretot com tractar i treballar amb els nens. A infantil procurem que els nens comencin a ser molt autònoms, tant a nivell de necessitats personals com a nivell de treball. A cicle inicial intentem que aquesta autonomia es converteixi ja d'una manera més concreta. Els nens ja treballen per grupets, encara que estiguin treballant un mateix tema tota l'aula, però per grupets, i els resultats finals s'escriuen ja, però es poden escriure, es poden dibuixar. Heu tirat fotografia? Sí. Perquè és important que es vegi el que heu estat veient vosaltres. Es poden parlar, es poden discutir amb la mestra i la mestra els ajuda a començar a fer les concrecions per escrit. A cicle mitjà aquestes concrecions ja se les fan sols. El cinto que és aquest, que és... I a cicle superior procurant que aquest procés sigui complet, que arribin a finals de cicle superior i que els nens siguin capaços d'investigar pel seu compte, en grup, treure conclusions, concretar-les en un escrit. De vegades els nens el que fan és, enmig de molta il·lusió, és comunicar en els altres grups de nens què és el que ells han estat descobrint. Per tant, el treball que ho fa un grup moltes vegades queda també convertit en un treball de tot el grup classe, inclús dels altres cicles de l'escola. El que realment donem importància a l'escola és el procés. Per tant, l'avaluació és continuada. És a mesura que el nen va avançant en el seu treball d'investigació que anem avaluant si realment està fent segons les seves possibilitats o no. No tenint en compte un nen hipotètic, sinó aquell nen concret que està treballant. Ara estic mirant el pH del vinagre per saber el pH perquè estic fent una caixa que també parla del pH i ho he hagut de mirar. En principi no fem exàmens. I ara mirant els colors aquests que hi ha aquí a la caixa veurem quin pH té. A finals de sisè en fem algun perquè s'entrenin, perquè serà el que es trobaran més endavant, però les proves de competències bàsiques les fan com tots els altres nens i el nivell que ens dona és molt alt. El vinagre té de pH en té 3. A partir d'aquests treballs d'investigació es treballen totes les àrees curriculars. És exactament igual com en la vida. En la vida no estem fent coses concretes d'una determinada àrea. Les àrees existeixen només a l'escola, a la vida no existeixen. La vida és global. Llavors, pretenem que això sigui també aquí. De totes maneres, els nens tenen unes hores concretes per treballar estructures de llengua. O els nens de cicle inicial, cada dia al matí quan arriben, fan una estona de lectura individual. Uita, veus? Molt bé. Els nens tenen una gran capacitat de raonament, una gran capacitat d'observació. El problema està a vegades quan aquests nens passen a l'ESO, que jo crec que hi hauria d'haver una continuïtat, se'ls hauria de permetre continuar investigant i continuar raonant. I a vegades es demanen coses molt concretes, memorístiques, algoritmes d'operacions i no es permet a aquests nanos que facin aquest mateix procés que han seguit aquí. En canvi, quan arriben a quart d'ESO, se'ls demana treballs d'investigació, se'ls continua demanant a batxillerat i se'ls continuarà demanant, evidentment, a la universitat i a la vida. I hi ha un cicle d'un parell d'anys en què se'ls trenca aquest procés. En un moment en què es demana en què l'escola treballi per competències, doncs aquest seria arribar al límit de treballar per competències, no fer només un sol treball durant un curs, dos, en un altre cicle, sinó que tot el treball d'escola sigui per competències. Fer els nanos suficientment autònoms per il·lusionar-se per una cosa que volen aprendre, investigar-la a fons, reflexionar sobre el que han après i poder-ho comunicar amb ordre.